En José Antonio s'ha publicat en memòria tots els carrers de Cardedeu. Cada matí s'apropa a la seu de Correus per classificar tota la missatgeria que arriba a la vila per seccions o barris. Després s'organitza la seva zona i comença el repartiment enfilat a la moto. I així ho fa des de fa 10 anys. En aquest temps, la comunicació escrita interpersonal ha anat minvant, però no la intensitat del servei de Correus. El que és la carta cada vegada va a menys però el tema paqueteria és el que la gente va comprando por internet, es lo que va complementando y luego el tema publicidad también, está aumentando la publicidad otra vez. Había un momento que había bajado, pero ahora otra vez está animándose lo que es el tema publicidad. Al final del dia es retroba amb els seus companys de Correus, per últim el registre d'entregues i d'evolucions. Bueno. Fins aleshores fa la seva ruta en solitari, però amb la simpatia dels veïns. Hay gente que te ven a lo mejor acalorado y te ofrecen agua, te ofrecen lo que, cosas, ¿sabes? ¿Quieres un vaso de agua? ¿Quieres tal? ¿Quieres? Y bueno, te sorprende un poco. En José Antonio, que seguirà vestint de color groc dia rere dia, espera que no es perdi la comunicació escrita per seguir visitant les bústies de Cardedeu.